Els referents d'igualtat a dins de l'ICS són persones amb diferents perfils professionals que el que fan és dinamitzar tots els aspectes relacionats amb la igualtat. La figura del referent d'igualtat com a tal va néixer a l'octubre del 2011, quan es va publicar el primer Pla d'Igualtat. Allà es va crear la figura de l'agent d'igualtat com una figura amb una formació específica i experta en la matèria per tal de coordinar les polítiques d'igualtat, com una figura també mediadora en temes de desassetjament, de discriminacions per raó de gènere, sexual, d'orientació sexual. Llavors la seva funció era coordinar les polítiques d'igualtat, incorporar la perspectiva de gènere de forma transversal a l'organització. Les nostres tasques seria vetllar perquè no existeixi cap tipus de discriminació a la nostra institució. Jo crec que hi ha tres tasques principals que tenim, no? Per una banda és la d'actuar de facilitadors a les persones que tenen no, que pateixen algun tipus de problemàtica relacionada amb la igualtat, la violència de gènere, assetjaments derivats de tipus sexuals o pel fet de gènere. Però per altra banda tenim també una tasca molt important que és la de sensibilitzar. No? Els perfils dels referents són perfils amb diferents professions però que tenim un punt en comú que és la sensibilitat en aquests temes, no? I la preocupació en aquests temes. I la tercera, que no és la menys important per ser l'última, és implantar el pla d'igualtat de l'ICS. No? En aquest cas estem parlant del segon pla d'igualtat, que es va aprovar al maig del 2021 i, per tant, som una mica els encarregats de portar al territori totes les accions, no, que s'han planificat en aquest pla a nivell macro, en el centre corporatiu, amb els agents socials.